requereix. Moment de fer el repàs habitual a la jornada de futbol. El Navel, l'Espanyol B i el Sabadell, que estaven en situació complicada, han aconseguit victòries balsàmiques. El Terrassa ha encaixat la golejada més àmplia de la temporada i s'ensorra la cua de la classificació. El Sant Andreu manté la seva posició a la zona de privilegi de segona B després d'aconseguir un meritori empat a 0 al camp del Dénia. Els andreuencs van jugar més de mitja part amb 10 per l'expulsió d'Amarilla. La Gramenet no va patir a Oriola la maledicció del gol d'Àlex, però sí que un seu exjugador, José Manuel Meca, va fer l'assistència perquè Àlex Colorado marqués l'1-0, que va ser definitiu. El Barça Atlètic ha tallat el seu ascens a la classificació després de l'empat a 1 de dissabte contra l'Alcoià. I això que els de Luis Enrique van reaccionar ràpidament al gol que va aconseguir Víctor Curto en el minut 2. Elvis Oniema va empatar en el 10, però tot i l'explosió de Carpio a l'inici del segon temps, el Barça no va culminar la remuntada. Millor resultat per al filial de l'Espanyol, que compta els partits dirigits per Òscar Pere-Arnau per victòries. Aquest penal transformat per Méndez li va donar els 3 punts al camp del Mestalla. El Sabadell respira després d'ensorrar encara més el Gavà a la classificació. Els ablaquinats van tenir la sort de marcar aviat en el minut 10, en aquest penal sobre Axel Vizuete transformat per ell mateix, i a partir d'aquí ja no van abandonar el seu domini. Un exjugador del Gavà, Albert Puigdollers, va marcar el segon encara a la primera meitat i ja a la represa, de nou Axel va tallar de socarrel la ratxa del Sabadell, que acumulava 4 partits perdent. El Badalona rebia l'Sporting Maonès amb un tècnic provisional, Bernardo Fuentes, després de la destitució de Manolo González, però va acabar jugant un dels millors partits dels últims temps. David Prats va marcar l'1-0 en el minut 41 i en la segona meitat va arribar la sentència. Primer amb aquest golaç de Diego Torres per tot l'escaire i després amb una bona definició de Xavi Molist. Tots dos jugadors van marcar així el primer gol de la temporada. Qui no va marcar va ser el Lleida, que no va passar de l'empat a 0 a casa contra el Vila Joiosa i se situa en zona de descens. I el Terrassa va tornar a perdre, però de nou donant una mala imatge que havia semblat esborrada en els últims partits. Els de Miquel Aumó, amb moltes baixes, pràcticament no van oposar resistència a l'Alacant, que al quart d'hora del primer temps ja havia marcat 2 gols, de Viuela i Nacho Calvillo. El tercer també va arribar en el primer temps, obra de nou de Calvillo, i la represa va acabar sent un calvari. El Terrassa va acabar amb 10 per l'expulsió de Carroza i Edgar va acabar completant el pòquer, marcant un 0-4 demolidor, que els locals amb tot van poder maquillar una mica amb aquest gol de Florian Telemés, gairebé en el temps afegit.